Benvolguts a un nou episodi de Mentre Mentres. Soc la Berta i avui som a Can Viena, a Viena Edicions, a la seva seu, al seu refugi. Ens fa molta il·lusió, una il·lusió gegant, perquè ens acompanya la Blanca Pujals, que és editora, cap de premsa i qui també porta les xarxes socials de l'editorial. I avui volem dedicar un capítol perquè ens expliqui quin és l'editorial, no? Què és l'editorial Viena, què volen, què hi podem trobar i aproximar-nos al seu univers i enamorar-nos, si pot ser encara una mica més. Bona tarda, Blanca. Bona tarda, moltes gràcies. Primer de tot, i per començar, ens podries explicar d'una manera sintètica què és Viena? Viena Edicions va néixer l'any 91, jo soc del 92 i em sembla que vosaltres sou del 97, o d'una època més ofensiva encara. Però... Del 99. Ui! Bueno, 98. Prou. I aquesta editorial neix com un segell dintre de l'editorial Columna i que portava bàsicament els temes de catàleg d'art. Quan Columna passa a formar part de Planeta, es queden com un segell independent i marxen per començar a fer les seves pròpies col·leccions. Llavors primer comencen fent serveis editorials i a poc van afegint, a més d'aquests catàlegs, literatura catalana, la gran col·lecció emblemàtica del Cercle de Viena, després el Jardí Secret, després ja entro jo amb els petits plaers i ara les dames fundadores ens hem embarcat amb el tema del Club Victòria. Per tant, podríem dir, o ens podries explicar exactament quina era la primera línia editorial i si s'ha anat transformant al llarg del temps, perquè evidentment són gairebé 30 anys, no?, que són de projecte. No sé si ens ho podries explicar. Sí, ha anat evolucionant molt, efectivament són 30 anys, llavors jo conec una part més limitada, no? Qui ha fet una feinada espectacular han estat la Isabel Monzó i l'Enric Viladot, que són els que van començar a engegar això després de quan ja van marxar de Planeta i han fet molta feina. Jo crec que una cosa que és molt significativa i molt evident de les edicions de Viena és que hi ha un mimo darrere espectacular de cada edició. Ens agrada molt la feina molt ben feta i sobretot aquí s'edita una mica com abans i ens agrada fer-ho especialment com abans, mantenint certes normes estètiques, certes normes dels marges. També, a part, una altra cosa que hi ha altres que ho han deixat de fer, nosaltres passem moltes vegades les revisions per correctors, es treballa sempre amb uns traductors boníssims, tenim una sort de que ens fan una feina espectacular i sobretot jo crec que això sí que ha estat una constant des del principi de Viena, que és molt bona feina, molt ben feta i d'anar fent feina poquet a poquet i gairebé sense fer soroll, o sigui, jo crec que fins fa poquet gairebé molta gent sí que coneixia llibres de Viena però no coneixia que darrere hi havia la totalitat de Viena com a editorial, que això és una cosa que ens hem estat centrant aquests 2 últims anys i espero que s'hagi notat una mica la diferència, però a poc també jo crec que una cosa molt important de Viena és que treballem en projectes que ens emocionen i treballem per passar-nos-ho bé. O sigui, evidentment un s'ha guanyat la vida, però una cosa molt important per nosaltres és fer projectes que ens emocionen. Llavors jo crec que també és una cosa que es traspua molt, no?, darrere de cada llibre, que està tot cuidat fins a l'últim detall. Tenim la gran mostra, la Isabel per mi és la reina dels colofons, que fa uns colofons espectaculars, que s'ha convertit com en una part també bonica de cada cop que acabes un llibre, que és que t'acompanya des de la coberta fins a l'última pàgina, que ja tens el colofó, que en lloc de posar imprès a Parets del Vallès, el 15 de maig et posa aquests colofons que t'emociones, no? I jo crec que una cosa que ens agrada molt aquí a Viena és acompanyar el lector en tot el procés i també moltes vegades per això fem aquests fils a Twitter explicant les cobertes, perquè nosaltres ens ho passem molt bé fent-ho. De fet, cada cop el dissenyador a vegades ens tiraria per la finestra perquè són molt pesades i volem que tot sigui com exactament vols, i és una cosa que ens apassiona molt crear les cobertes, i fins que arribes a la coberta adequada és que és tota una aventura, però és divertidíssima. Llavors, clar, també crec que és una cosa molt bonica poder explicar al lector el que significa la coberta, perquè a vegades potser dona la impressió que és per atzar i és maca, és mona, però no tota la història que té darrere, i això també ha estat molt bonic, veure que els lectors, un cop els hem explicat, la seva resposta ha estat preciosa i ens ha animat a continuar-ho fent. Ara, això és una cosa que jo simplement l'he posat a les xarxes, però que Viena es porta fent des de fa molts anys, perquè jo crec que el Sant Jordi, quan passaves davant de la parada vienevesa i tot el cercle de Viena estès, ostres, és que els ulls se te n'anaven, i ha fet molta gent
que llegeix en castellà, ens deia, però no editáis en castellà, nosaltres no, ho sento, diu, és que m'ho compraria per la coberta, i jo, ja, és veritat, realment hi ha alguns llibres que t'entren pels ulls, però clar, quan els obres i dintre encara són molt més espectaculars, doncs això també és molt bonic. No, jo crec que, no sé si m'he desviat una mica la pregunta inicial, però la filosofia de Viena jo crec que és bastant, doncs, la feina ben feta i coses que ens emocionin. I precisament ara que em parlaves d'aquest acompanyar el lector, no? Quan jo em preparava l'entrevista, no? Quan us segueixo per xarxes i l'editorial en general, clar, realment teniu una quantitat de col·leccions gegantina, no sé si són 23, un dia que comptava, no? I que si repasses, no? Te n'adones que hi ha la part doncs, més infantil, no? Juvenil, després te'n vas d'això, no? L'emblemàtic Cercle de Viena, els petits plaers d'ara, el Club Victòria, que després en parlarem, però després també te'n vas a un altre cantó, no? I tens temes més de fotografia, d'art, de cuina, fins i tot una part d'antologia centrat més en literatura catalana també, no sé si és així, quan ho vaig mirar, que acolliu també una part de la Fundació Joan Maragall. Llavors, clar, jo quan ho veia, i ara que em parlaves d'aquest acompanyar el lector, fins a quin punt hi ha també la voluntat al darrere d'aquest aconseguir acollir el nen petit que comença a llegir just quan es comença a fer gran, amb aquestes edicions, però que després l'acompanyes en tots els moments vitals de la vida. Sí, això de fet em sembla preciós que ho diguis perquè és bastant així. La Isabel Monzó i el conseller editorial d'aquesta col·lecció del Jardí Secret es va adonar que hi havia moltes obres fantàstiques, la majoria, molta gent de la literatura anglesa, que allí els nens comencen a llegir des dels 6 anys i no paren, i llegeixen el quadriple que nosaltres, que eren inèdites en català, quan trobes que no hi havia el Paddington, que no hi havia l'Stuart Little, la Teranyina de Carlota, unes obres fantàstiques que no hi eren. Llavors, que una manera de fer lectors és començar acompanyant-los des de que són petits i amb llibres que, no sé, són superbonics, a més estan editats amb molta gràcia, i que jo crec que és això, que quan comences a enganxar-te des de menut, doncs després és més fàcil continuar. Després d'adolescents doncs ja hi ha aquests llibres de tipus La Mona de l'Assassí o el famosíssim catàleg, que la gent s'ha enganxat molt i són totxos de 500 pàgines, que hi ha nens això de 12 anys enganxadíssims i que en volen la segona part, i clar, això és molt bonic. I després és el que comentaves, que el pas natural potser és passar, doncs hi ha alguns cercles, alguns petits plaers, si t'agrada més la poesia, i estem fent unes antologies precioses de poesia, també editem molts premis que estan molt bé. De fet, ara editarem, per exemple, el Pol Guasc, que ha guanyat el premi, que això ens fa molta il·lusió, ara ens ha arribat al PDF i té molt bona pinta, i clar, està molt bé perquè pots anar tocant molt. També fem algunes coses de narrativa. L'Enric Viladot també jo crec que té molta gràcia triant alguns temes d'assaig. Per exemple, l'any passat vam fer el Corregimata del Pau Vidal, que està molt bé, i aquest any hem fet el de la Carme Junyent, el de 77, visions del català efervescent, que aquest llibre el trobo superadequat i és molt, molt interessant. Llavors, sí que jo crec que podem abarcar una família tipus, doncs et trobes que cadascú pot trobar el seu tipus de llibre i una encara per al tiet, no? Perquè també tenim aquesta col·lecció d'art Tamariu, que és preciosa, que hi ha tots aquests pintors vinculats al Camp de Tarragona, que no sé si teniu una estona, fullegeu qualsevol perquè et donen gust, hi ha uns quadres espectaculars i tot editat amb molta cura, i realment sí, o sigui, són poquets per tots els llibres que editem, però no sé, és maco que cada lector pugui trobar el seu racó. Sí que potser ara tenim una mica de caos de col·leccions i ens hauríem de centrar una mica, però estem contents de poder fer doncs, tots els projectes que ens fan il·lusió, i cadascú doncs, al final fa la part que potser sent més còmoda i que se li dona millor. I et dic, per exemple, a l'Enric jo crec que se li dona superbé trobar aquests temes fantàstics, també els de Barcelona Secreta. Bueno, tenim de tot, sí, és molt divertit treballar aquí. I clar, i precisament, no? Ara que ens ho estaves començant a introduir una mica, no? Però cada col·lecció que té un editor, com funciona? Sí, segons les edicions, segons cada col·lecció, hi ha algunes que potser hi ha 2 o 3 persones treballant darrere, hi ha algun, per exemple, les que sí que són més clares, així per fer una divisió ràpida, doncs l'Enric porta més les de no ficció, l'Enric Viladot, un gran editor que també porta treballant al sector des de tota la vida. La Isabel Monzó doncs, porta més el Jardí Secret i el Cercle de Viena, i bueno, ara juntes el Club Victòria i el Club Victòria i els Petits Plaers. I a més doncs, tenim també uns quants editors que també treballen molt bé, i bé, som un equip molt maco, la veritat.
I també una pregunta que us volia fer, no? Que abans comentaves, no? Aquest cuidar el públic, però també cuidar moltíssim les edicions. Busqueu és a dir, pregunto, si busqueu com a objectiu una experiència estètica, és a dir, no només a nivell de contingut, no? Que sigui molt acurat el text, les traduccions, etc., sinó també la portada, no? I com creus que això ajuda també a aquesta experiència total, no? Del que és la lectura? Sí, jo crec que les coses entren pels ulls i això està clar, i al final doncs, hi ha un gran input del lector quan va a la llibreria i s'enamora, i això òbviament és una cosa que tenim en compte i és important, però hi ha vegades que simplement és per honrar el text que hi ha dins, perquè quan estàs editant un inèdit de Chekhov és que l'has d'honrar i et surt fer doncs, la millor coberta possible, o que per tu intentes que sigui la millor feina ben feta. Nosaltres doncs, potser tenim uns criteris estètics que ens agrada potser cuidar-ho molt i una estètica molt concreta, més potser cada llibre transpon una mica la personalitat de l'editor de darrere, potser si mires el cercle i els petits amb el club són una mica diferents però alhora respiren el mateix ambient. Sí que potser a vegades a mi em fan bromes de que estàs obsessionada, bueno, segurament sí, però crec que és important i que també, clar, no sé, jo també penso una mica en la nostra, i ells ho han fet sempre, evidentment, però jo també penso una mica en la nostra generació, que és una mica precària, que, jolín, jo si em gasto uns diners en un llibre, me'n vull endur una cosa molt bonica a casa i la vull tenir a la meva tauleta de nit o a la meva prestatgeria i que es quedi a viure a la meva habitació i que forma part de la decoració, no? Al final, un cop... A més, quan són llibres que intentem, bueno, creiem molt en tots els llibres que fem, no? Llavors, si ets un llibre que t'estimes, normalment el vols tenir a prop, llavors també, i també el vols regalar, també quan portes un llibre i el regales, per molt que el contingut estigui molt bé, si a sobre també estèticament doncs és bonic, doncs també és maco, no? I també són llibres que també intentem cuidar molt el paper, els marges, per acompanyar molt l'experiència, perquè a mi els llibres aquests que has de trencar, el llom que n'he trencat més d'un perquè no els podia obrir, ostres, em desespera una mica i sap greu, perquè al final a vegades costa el mateix fer les coses ben fetes que no, i és, doncs mira, doncs és calcular amb el regle, doncs no, la caixa s'ha de moure 2 mil·límetres. És una tonteria, però 2 mil·límetres et poden marcar una diferència brutal. Llavors això també és molt important, també el paper, triem molt un paper que sigui molt agradable a la vista, perquè si no, segons quin paper molt blanc potser et queda molt estètic, però després és molt cansada la lectura, l'ull reposa millor amb un to més càlid, el tipus de lletres, són coses que fan que l'experiència des del principi fins al final doncs sigui agradable, i també arriba un punt que també ens agrada fer-nos la foto a l'Insta, i això és així, i queda molt mona la foto amb el cafè i un llibre ben editat, i a més és el que comentàvem, que al final és honrar l'autor, i que quan tens l'oportunitat de fer autors tan bons, que han fet obres tan maques i que t'estimes tant, doncs ostres, val la pena doncs, acompanyar-ho i que tu també t'enduguis a casa un objecte bonic que no sé, que a vegades tens ganes com d'acariciar-lo, saps? En plan, mira que mono ha quedat, i això és important per nosaltres, sí. I ara comentaves autors boníssims, però també traductors magnífics. Com feu la tria? Com funciona? Clar, per nosaltres una cosa que és molt important... A veure, nosaltres en general estem molt cansats d'aquella típica frase de persona catalanoparlant que et diu no, és que jo llegeixo en castellà perquè les traduccions estan millor. Què és aquesta tonteria? Una tonteria enorme perquè, per començar, la majoria de traductors tant en català com en castellà són catalans, perquè el sector editorial està a Catalunya, per tant, molta gent m'ha comentat de fora de ui, és que els llibres, els llibres estan llenos de catalanades, o sigui, això per començar. Després, la majoria de traduccions en castellà moltes vegades són dels anys 30-40, les que són del rus o del japonès, normalment les traduccions no són de la llengua directa, estan fetes o del francès o de l'anglès, i això en edicions que compres ara mateix en el mercat. Llavors, en català, ja per començar, normalment, com que normalment són noves, t'estàs assegurant que siguin de la llengua directa i que siguin noves. Per tant, aquelles traduccions que et trobes amb paraules tan carrinclones que jo he hagut de deixar més d'un llibre i mirar i dic, hòstia, però aquesta traducció és dels anys 30, això està molt passat, això normalment en català no passa. I això per començar, per trencar l'estigma de llegiu traduccions en català, si parleu la vostra vida i feu la vostra vida en català. I després per nosaltres és molt important perquè hi ha hagut certs corrents en certs moments diferents que deien no, si el llibre és del segle XIX, els personatges han de parlar el català del segle XIX. Nosaltres això doncs, mira, no ho compartim. Nosaltres creiem que han de ser traduccions molt bones, el més fidels a l'original, però no han de parlar un català que tu pràcticament ni entenguis. Ha de ser un català proper, sense tenir ni barbarismes, ni que a sobte doncs, la senyoreta Dashwood no et pot dir ei, tia. Vull dir, això evidentment no, saps? Però a partir d'aquí sí que volem doncs, uns traductors que cuidin molt el llenguatge, que facin per servir paraules belles i boniques i ben escrites, però que tampoc et posin algunes paraules anacròniques, no? I llavors
la veritat és que ens mirem molt el tema dels traductors, a més passen moltes correccions i crec que tenim la sort de treballar amb uns grans traductors i que a més la majoria són noms bastant intens, el Xavier Pàmies, doncs, la Dolors Udina, la Maria Rosic, tots són grans traductors i de tant en tant doncs, també comencem amb traductors més joves que de vegades dones una oportunitat i molt bé i et sorprenen i bé i també ens agrada perquè algú els ha de donar alguna oportunitat, no? Però que potser has d'acompanyar més en el procés i en les correccions, però que a vegades, que sé, el Xavier Pàmies t'entrega un manuscrit i no li has de tocar ni una coma, no? Però que cadascú requereix de diferent feina i ara, per exemple, doncs, al Xavier Zambrano li hem donat una habitació amb vistes i fins ara doncs, potser només havia fet el Sherlock. També creiem que a vegades quan hi ha un traductor que ja està a punt per fer el salt, doncs acompanyar-lo i donar-li l'oportunitat perquè és un gran traductor. Ara que ens comentaves, no, el traductor d'una habitació amb vistes, que és d'aquest Club Victòria, no ens volem avançar perquè després preparem un altre apartat, que són les càpsules, que és amb imatge, i llavors ens ho reservem per aleshores, però sí que ara m'agradaria parlar una mica de la teva figura dins del que és Viena, no? M'has comentat abans que fa un parell d'anys que hi ets? Sí, jo vaig entrar a l'octubre del 2018. Llavors els vaig presentar el meu projecte de final de màster, que era Els petits plaers, i bé, el que passa és que clar, preparar una col·lecció porta el seu temps, a més la vam començar en català i en castellà, llavors la col·lecció va sortir el juny del 2019, el qual pobrets no han tingut ni un Sant Jordi els petits i al principi vaig començar amb la col·lecció dels petits i a poc doncs, vaig anar agafant més responsabilitats. Ara també doncs, soc la cap de premsa i les xarxes socials. A més, ha estat una cosa que molta gent ens ha comentat doncs, que estan fent coses bastant xules en les xarxes socials i crec que això ha estat molt perquè m'han deixat tant l'Enric com la Isabel doncs, moltes oportunitats i que jo els hi deia a vegades de fer coses una mica més diferents i Blanca, si tu veus clar, endavant, tira milles i això ha estat maco perquè també doncs, m'ha donat oportunitat de fer coses una mica diferents. Per exemple, ara amb el Club Victòria doncs, hem creat clubs de lectura virtuals en Twitch, que això ha estat superdivertit i són coses doncs, que potser segons a quin jefe li expliques i et diu què dius i aquí si tu veus clar, tira milles, i això ha estat molt bé. I l'octubre del 19 li vaig proposar a la Isabel fundar el Club Victòria, la dama fundadora em va dir que sí i hem trigat un temps perquè doncs, entremig hi ha hagut la pandèmia, no? I ens hem hagut de reinventar 4 vegades entre tots, un altre cop sense Sant Jordi i tot, però molt contentes i jo la veritat és que molt contenta d'estar aquí perquè al final poder fer la feina d'editor, que és doncs, recomanar uns llibres a uns amics que no coneixes i fer tot el procés des de la coberta, també fem doncs, per exemple els trossets de darrere de cada, els resums, portar les xarxes, portar-ho tot, doncs és una feina superbonica. Per mi és la millor feina del món i molt contenta. I precisament això que em comentaves de les xarxes socials, tota la feina que heu fet, però també tu, no? com a cap, és que jo penso que realment esteu fent molt bona feina perquè penso que de la mateixa manera, no, que abans em comentaves, és que volem que el llibre, no, també s'adequi al que són els temps actuals, no? doncs de la mateixa manera incorporar el que són les noves tecnologies, no? i acostar-nos al públic i també un públic més jove que potser de vegades sembla que estigui més desconnectat, però no sé si tens la sensació que has aconseguit connectar-hi. La veritat és que sí, potser no sona bé que ho digui jo, però la veritat és que sí i estic molt contenta perquè el meu objectiu, també la col·lecció una i altra, els petits i Club Victòria, jo ja pensava molt en un públic molt jove, però normalment el públic que sembla com el target objectiu que et diuen només llegeixen, o sigui, això com classe primera del màster, et diuen la gent que compra llibres és gent normalment dones i de més de 50 anys i tal. Clar, nosaltres hem arribat a un target com molt més proper. De fet, clar, jo quan veig un tuit d'una noia que veig que ni és millennial, que és Z, que s'ha anat a una llibreria i s'ha comprat un petit plaer, ostres, que jo m'emociono perquè em sembla superbonic i jo creia que no estàvem oblidant aquest sector de la població i a més és que tenim una eina tan fàcil que és com Twitter i Insta, que és gratis, que hi tenim tots accés, que evidentment vol moltes hores i que jo vull dir, treballo tot el dia, vull dir que realment has de dedicar-li tot el dia, però clar, després la recompensa és molt gran perquè hem entrat també hem vist, clar, tens el feedback directe dels lectors, llavors ha estat molt bé veure què volia la gent i llavors, per exemple, quan vaig començar a fer els fils de Twitter explicant les cobertes o explicant tot el procés que hi havia de darrere, el primer fil potser va tenir 3 likes, saps? Però a poc
a la que un més o menys va començar doncs, a agradar, vaig veure que els lectors, quan podien llegir tot el procés de darrere, es creava un vincle molt més fort i que el lector doncs, llavors tenia curiositat per llegir el llibre i que gaudia molt més d'experiència, o quan s'havia comprat un petit, després buscava el fil i comentava llavors el que li havia agradat. Llavors, clar, això és molt maco, i també jo crec que la col·lecció està molt pensada a la de petits plaers per ajustar-se als timings que tenim nosaltres vitals, que al final tenim molt poc temps, i és veritat, perquè a més el poc temps sí que tenim, doncs també el dediquem a coses que també estan bé, perquè a vegades simplement estem mirant pel·lis o sèries o escoltant podcasts, que jo en soc addicta. Vull dir que hi ha moltes coses que tampoc no és que estiguis fent res malament, però cada cop dediquem menys temps a llegir, i a més doncs, hi ha el discurs dels petits plaers, en plan de la idea de la filosofia de darrere, ha connectat superbé amb tothom, però amb els millennials i els Z especialment bé, i això m'ha fet molta il·lusió, perquè també jo crec que una cosa important és que les edicions hem intentat que no fossin gens carrinclones ni com una cosa massa, no sé, sèria o passada de moda. Llavors jo crec que això també ha estat bé perquè la gent li ha agradat molt l'estètica i s'ha sentit ràpid, i al punt de que, no sé, un dia un amic meu m'envia un pantallazo de Tinder que hi havia una noia que sortia amb un petit plaer, vaig pensar, vale, ja t'has passat l'edició, vull dir, això ja està, saps? Això m'ha fet molta il·lusió, en plan, vale, ja està, si una noia està lligant gràcies als petits, jo ja em dono molt per satisfeta. Portar l'experiència lectora al segle XXI i gairebé segle XXII. Però és que és això, és que precisament és el fet de crear comunitat, no? Sí. Que no és simplement, no, és que m'he llegit el Chekhov, no? Sinó que és que m'he llegit, m'estic llegint la col·lecció, no? Mira, un petit plaer que va molt més enllà del que és el simple llibre. Sí, això ha estat molt maco perquè, a veure, el meu objectiu final, però era típic que vaig posar com a la memòria del màster del TFM, que era crear comunitat i crear col·lecció i que la gent entengui que no és només un petit, sinó que és tots els petits. No només t'estàs comprant un Bon dia tristesa, sinó que abans i després tens altres títols. I això era com una utopia, en plan, va, sí, entendrà la gent que vull fer això. I ostres, sí, la gent ho ha pillat, i a més jo crec que també et dona una oportunitat de que, bueno, vosaltres sí que esteu fent com més carreres de lletres, però molta gent doncs, que està fent altres carreres deixes de fer literatura. Jo crec que és una cosa que tots trobem molt a faltar quan deixem el col·le, i llavors aquí doncs, ja potser tens una tria feta de grans autors de literatura amb títols que normalment intento que no fallin, en plan jo crec que tots més o menys t'enganxen, et pot agradar més o menys el tema en concret, però crec que mai acabes amb la sensació de hòstia, vaya merda de llibre que m'acabo de llegir, saps? Jo crec que tots et donen t'omplen una mica intel·lectualment, no? I et donen una sensació d'haver passat una bona estona. Llavors està bé perquè la gent s'ho pren com una sèrie tipus aquella que anaven, que cada cop era d'un tema totalment diferent. Black Mirror em sembla que era, que cada cop era d'un tema diferent, però la gent va entendre que era una sèrie. Doncs ha passat una mica el mateix, que la gent es va comprant el següent, i clar, hi ha molta gent que certs autors, Chekhov, molta gent no sabia qui era. Turgenev, pràcticament ningú aquí sabia qui era, i la gent se'l compra en plan, bueno, si està a la col·lecció, doncs mira, som-hi, ja a veure què ens proposa la Blanca, no, aquest cop, i això està molt bé. Per una banda, agraïm molt la confiança del lector, i per l'altra, doncs, hem aconseguit doncs, crear aquest concepte de col·lecció, i que la gent doncs, vol tenir el següent. Llavors, un cop s'acaba aquell, ja m'escriuen, al cap de 2 dies que ha sortit un, ja m'escriuen privats, bueno, Blanca, quan surt el següent? I jo, bueno, espereu que acaba de sortir l'anterior, i això, ostres, ha estat molt bonic, i també és la idea que tenim amb el Club Victòria, que també per això el nom és Club Victòria, perquè volem fer una mica un club, i a més aquí ja s'ha creat el fenomen Club de Lectura de darrere, que això va ser molt maco perquè vaig escriure a 3 instabookers que a mi m'agradaven especialment i que a més no es coneixien en persona però que a vegades interactuaven entre elles, i els vaig dir, noies, muntem alguna cosa. I elles em van dir, doncs què fem? I jo, bueno, doncs fem un club de lectura tal, i a més ha estat molt bé perquè elles el van fent cada diumenge i comenten entre totes, i després ho comenten al Twitch, i la gent va comentant, i el dimarts, que va ser la presentació del Club Victòria, clar, de cop, quan vam acabar, va venir molta gent a parlar, que hi havia un munt de dames del club i que entre elles no es coneixien i es van conèixer aquell dia en persona. I clar, jo crec que el que ens ha passat molt, i en pandèmia encara més, el lector, vosaltres perquè potser sou d'humanitats i òbviament us trobeu més totes juntes, no? Però jo que estudiava dret com a lectora em trobava molt sola, o sigui, hi ha molt poca gent amb qui comentar llibres i ets la rareta que portava un llibre al bolso, saps? Llavors, clar, sempre molt tatxada de la rareta que llegeix. Llavors, en altres carreres suposo que com més tecnològica més raro deu ser, no? Que llegeixis. Llavors
la gent ha trobat doncs, que tenia una comunitat on comentar els llibres i no sentir-se tan sol, i a més amb el Covid doncs, òbviament tots ens hem sentit sols perquè tothom està tancat a casa, i llavors poder-ho comentar per les xarxes també crec que ha estat molt una gràcia, no? Perquè també va sorgir durant el confinament, hem fet un club de lectura dels petits plaers per Instagram, que això va sorgir amb el confinament perquè tothom s'havia comprat Bon dia tristesa abans que tanquéssim, tothom, molta gent es va comprar Bon dia tristesa perquè just estaven dient es tancaran les llibreries, ens tancaran tal, la gent va aprofitar aquells últims dies i molts lectors em van dir, mira, just me'l començo, i vaig dir, bueno, doncs nois, muntem un club de lectura per Insta, i vam muntar un club de lectura per Insta, i també, i a més, ara encara va, i cada cop que en surt un, doncs anem comentant. Però en el moment de pandèmia absoluta, el mes de març, que tots estàvem, això és la fi del món, no sé què farem, no entenc res, no sé què faré, estem tancats literalment, poder comentar Bon dia tristesa, que a sobre doncs et porta canes, vull dir, que és sol, que és platja. Era una estona que a tots ens va com salvar, no? Que aquella era una estona de refugi que va ser molt maco, i el que m'encanta és que hi hagi una resposta tan gran, que és una cosa que crec que també s'ha afavorit amb la pandèmia, que la gent potser està més activa. Crec que igual que ha activat el Twitch, la gent està molt més jo la primera, abans no estava tant a Twitter, des de la pandèmia estic molt a Twitter. També jo sempre havia escoltat podcast, però la majoria dels meus amics no, i ara tothom està escoltant o fent podcast, que això també està molt bé, i crec que ha fet que hi hagués una comunitat en general, però que al voltant dels llibres, com que la gent també ha tornat a la lectura, que això sona fatal dir-ho, però gràcies a la pandèmia la gent ha tornat a la lectura, doncs també ho ha volgut comentar. Llavors una cosa ha portat l'altra, i s'ha donat una situació la qual no esperàvem, però que estem molt agraïts de tot el feedback del lector, i que el lector agraeixi tant l'esforç que fem de comunicar-ho, que al final és molta feina, tant les fotos com els fils, com que a mi m'encanta fer-la, m'ho passo superbé i crec que es nota més. I crec que una cosa que traspoem molt en la comunicació és que nosaltres ens ho passem molt bé fent la nostra feina, que també patim molt, que suem molt i plorem molt, però que al final ens ho passem superbé. Moltíssimes gràcies, Blanca. Crec que aquest episodi ha resumit bastant i ha fet aquest mostrar, no? què és Viena, aquesta editorial. No s'acaba aquí, perquè ara gravarem una càpsula que els nostres oients ja poden anar intuint del que va, i seguirem aprofundint ara aquesta vegada en la figura de la Blanca, i per entendre millor el que és la seva feina i la feina de l'editora. Moltíssimes gràcies realment per haver estat aquí, ens ha fet moltíssima il·lusió. Que bé a vosaltres, a mi em feia molta il·lusió perquè més us vaig escoltant, o sigui que encara més hilo. Doncs fins ben aviat i fins la setmana que ve.